Bé, bona tarda a tothom i benvinguts a la segona sessió del nostre cicle Més enllà de Grècia, cap a una visió multicultural de les matemàtiques. Si hi ha alguna cosa que defineix els quatre conferenciants del cicle és que són persones molt actives, molt entusiastes, tant de l'ensenyament de les matemàtiques com de la història de les matemàtiques. I en aquest cas, avui ens acompanya el Carles Dorce, que d'una banda és professor de Història de les Matemàtiques a la Facultat de Matemàtiques de la Universitat de Barcelona, és professor de Matemàtiques i director de l'Institut Barres i Ones de Badalona, i per si fos poc també es dedica a la recerca en Història de les Matemàtiques, en particular Astronomia, Matemàtiques d'Àrabs. Si dic alguna bajanada, ho corregeixes. En Carles té publicacions sobre astronomia i astronomia matemàtiques d'àrabs. Per exemple, ha publicat un llibre sobre Ptolomeu i un altre sobre Zarquiel, en el context també de l'astronomia andalusí. La seva tesi doctoral versava sobre mètodes de computació en textos astrològics magrebins, el títol més molt complicat, deixem així amb el resum. I no només és historiador de les matemàtiques i ensenyant de les matemàtiques, sinó que també és un gran comunicador de la història de les matemàtiques, i una bona prova d'això també és les seves publicacions, com el Teorema de Fermat, que és un llibre per nens. Avui ens presentarà la seva xerrada a les matemàtiques a l'Àndalus, així que moltes gràcies per haver vingut i haver fet aquest forat a la teva agenda. Com ja ha dit ella, compartir cartell en aquest cicle amb la gent que m'acompanya és un orgull, no? I que t'incloguin en aquest cartell està bé. La idea de la xerrada que avui farem, que després de veure el primer capítol, la d'Egipcis i Babilonis, serà menys matemàtica que matemàtica. Parlem de matemàtiques, però sense fer-ne moltes. Ve de quan vaig començar, de fet, a escriure el llibre. Jo, com ha dit la Mònica, em vaig doctorar amb uns textos medievals àrabs, a explicar la història de la matemàtica àrab, i teníem una petita llacuna, que és que quan buscava les matemàtiques que s'han fet aquí a la península Ibèrica no en trobava. No en trobava. N'hi ha. La pregunta és si n'hi havia. Val? Sempre es coneix unes quantes coses i no. I ens vam començar a buscar-ne. I d'aquí va sortir ja la idea després de venir cap aquí. Val? Hem vist Babilònia, hem vist Egipte, veurem Japó, veurem la Xina i el món àrab. Pues també es mereix el seu espai. Encara que sigui com a anècdota, per què? Qui són aquests senyors? Pues són els que van viure a tot el nord d'Àfrica, l'Àsia i la península Ibèrica, i falta un tros, el sud d'Europa, durant gairebé, des del segle VII, i aquí a Europa, pues fins que els van fer fora al segle XV. Ara estem parlant de 800 anys d'història on ells alguna cosa devien fer. De fet, això comença amb les conquestes del profeta i després amb quatre califes, els primers quatre califes es fan ja amb tota aquesta franja verda, i amb l'imperi, els primers omeies, doncs, aconsegueixen agafar tota aquesta franja. Val? Aquests àrabs, que encara els direm àrabs, no direm musulmans, perquè són musulmans, però musulmans quan van desaparèixer els àrabs van seguir sent musulmans, però eren mongols, els seguim dient àrabs perquè venen de l'Àràbia. Doncs aquests àrabs tenen aquest gran moment amb el califa Abbasi de Harun al-Rashid. El califa Abbasi de Harun al-Rashid és aquest senyor d'aquí, amb una dramatització absoluta de la pantalla. Aquest senyor, un cop els seus avantpassats fan fora els omeies, ells agafen totes les fronteres, tenen un moment estable de poder, i en aquest moment estable de poder, aquest senyor fa una cosa que no havien fet els seus avantpassats, que és comprar llibres.
Val? Comencen a comprar llibres. Clar, el fill d'aquest senyor, que és l'Amin, és un nen que es cria entre llibres. Ell s'havia criat entre espases, però el seu fill es cria entre llibres. És a dir, el successor de Harun al-Rashid és un senyor que ja continua una mica la tasca del seu pare, el net continua una mica més la tasca del pare, i així vas arribant al califa, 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 i arribes a aquest senyor d'aquí, que és al-Ma'mun. I al-Ma'mun decideix que no n'hi ha prou amb això. Els llibres ja els tenim, no els tenim tots, però el que hem de fer és, aquest nen es va criar ja entre mestres, és institucionalitzar tot això. I al-Ma'mun crea la Casa de la Saviesa a Bagdad. Què és la Casa de la Saviesa? La Casa de la Saviesa és el que hauria de ser la Biblioteca d'Alexandria pels greco-egipcis. Un lloc on anem a aconseguir tots els llibres que hi hagin pel voltant, és a dir, ambaixada a Bizanci, ambaixada a Egipte, ambaixada a Atenes, ambaixada a la Índia, i que ens portin els llibres, que ens el portin. Un cop tinguem els llibres, doncs hem d'aconseguir, com no estan en àrab, hem d'aconseguir algú que ens el tradueixi. Per tant, traductors. Hem d'aconseguir traductors. Diguem que en aquell moment tota persona que sap dos idiomes aconsegueix feina a Bagdad. Val? Es publica una oferta de treball i van tots cap allà. Val? Evidentment els qualificats. I qui sap dos idiomes? Habitualment el que té formació científica. No va un qualsevol. No es dona això. Val? I apareixen per aquí que Bagdad es converteix en el centre, en l'absolut centre científic mundial. Durant un període relativament llarg de temps. D'acord? Que és entre el segle IX i el segle XII. Bàsicament. Després, quan seran invaïts pels mongols, aquest centre cultural es desplaçarà a Madaga, val? I Bagdad desapareixerà com a tal. Què entra? Doncs entra la geometria grega. La geometria grega arriba a Bagdad. I què entra? Entra el sistema de numeració posicional indi. Per tant, els àrabs són els primers que es poden permetre llegir el rigor grec, geomètric grec, i l'aritmètica índia, i juntar-la. Són aquests primers que s'ho poden permetre. I per què necessiten fer tot això? Perquè la matemàtica àrab no serà una matemàtica teòrica, serà una matemàtica aplicada. Tres motius són els que necessiten aplicar aquesta gent la matemàtica. Val? Aquestes matemàtiques. No hi ha matemàtics. Nosaltres diem matemàtics, però hi ha poc. La primera cosa és que la seva llei es regeix per un llibre que és l'Alcorà. I aquí hi ha un problema. L'Alcorà diu en una de les seves línies que quan un pare es mora, la dona, que el que rep un home ho ha de rebre, és el mateix que reben dues dones, si són fills. L'Alcorà marca el dret successori i no hi ha ningú que l'entengui. Perquè aleshores, depèn si s'ha casat tres vegades, depèn si quins fills ha tingut cada dona, depèn si aquests fills han tingut fills, depèn si són tres camells a repartir o quatre, si hi ha roba, si no hi ha roba. I això, tot això està a l'Alcorà. Per tant, els jutges necessiten una aritmètica potent que els permeti dir qui s'emporta què. Per tant, necessiten aritmètica, de cop i volta. La segona, necessiten astronomia i astrologia, perquè són extremadament porucs, tenen por, els importa molt si són nascuts en el signe d'Àries, si són nascuts en el signe de Lleó, no és el mateix. Hi ha algun califa que no pren possessió del tro perquè les estrelles hi són no favorables i s'espera un dia. Val? I en una de les guerres no s'ataca una ciutat perquè una estrella no diu que no s'ha d'atacar i s'esperen una setmana a canviar el signe i ataquen. Per tant, ha d'haver algú que els digui quan atacar i quan no, i si a sobre encerta, pues ja té feina. Val? I aquesta és la cosa. I després, que han de resar 5 cops al dia, però no qualsevol moment. El moment de sortir el sol, el moment d'anar-se'n a dormir, el moment del migdia i després allà enmig. Per determinar les hores de resar, necessitem l'astronomia, necessitem controlar el moviment del sol. Finalment,
un musulmà, quan resa, no resa a qualsevol lloc. Resa mirant a la Meca. Per tant, totes les mesquites musulmanes s'han de construir orientades a la Meca. El mihrab, que és el lloc cap on resen els musulmans, tots han de mirar a la Meca. Això no és fàcil. De fet, ni al Marroc ni a l'Espanya medieval, a l'Andalus, hi ha una sola mesquita ben orientada. Estan totes malament. Val? Bueno, pobres, és molt difícil, aquest problema és molt, molt difícil. Implica calcular. Si jo estic aquí i em vaig aquí, calcular aquesta direcció implica uns nivells de trigonometria esfèrica molt elevat. Necessito la trigonometria esfèrica, necessito treballar en 3D. I necessito treballar en 3D per construir-me una mesquita. Val? Per exemple, aquesta és la vista de la mesquita de Còrdoba, que és potser la més emblemàtica que tenim per aquí a prop. A la mesquita de Còrdoba, el mihrab està aquí. Val? I més o menys la Meca cau cap allà. És a dir, resaven mirant a Sud-àfrica. Però no passa res. Ara, un arabista, David King, diu que no, que si es mira bé, la paret de la mesquita de Còrdoba està alineada amb la pedra de la Kaaba, per tant, ho van fer expressament. Però si ho van fer expressament, van tenir molt de mèrit. Té més sentit que s'haguessin equivocat i per casualitat ho haguessin aconseguit que no fer-ho expressament en aquella època. Però tot i així, implica un càlcul. Muntar això implica un càlcul extremadament complex. Val? Aquesta gent necessita això. D'acord? Doncs bé, posem-nos-hi. Necessitem matemàtiques. Val? Les matemàtiques com? Per usar-les. No, ningú va intentar fer teoria matemàtica. Bé, l'entrada a Espanya es produeix, això ja és una història, es produeix perquè hi ha una lluita successional entre Don Rodrigo i l'Agila II, està perdent l'Agila II i el comte Olban de Ceuta li diu no, aquí tenim uns amics que vindran i t'ajudaran. I sí, sí, el van ajudar i s'hi van quedar. El tal Tàrik Inciyat desembarca al costat d'una muntanya, aquí petitona, que per cert, això és muntanya en àrab es diu Jabal, i aquella muntanya li va quedar el nom del tal Tàrik, Jabal Tàrik, Gibraltar. Es va quedar aquí, va entrar per Gibraltar, i després de la batalla de Guadalete, on es carreguen a Don Rodrigo, en pocs anys arriben a França. Ara, és a dir que en molt pocs anys els àrabs arriben a dalt. En tot cas, el Musaïn Nusair, que és la persona que és la que comença tot això, se la crida a Damasc, allà quan ja té tot això, col·loca els fills al govern, a Damasc l'acusen de corrupció, com és habitual en tots els caps, ha col·locat els fills, per cert, i el maten en una mesquita de Damasc. A partir d'aquí, això a l'Andalus no hi haurà absolutament res de ciència, perquè el que hi ha són lluites tribals. Aconseguir aguantar això és impossible, ja són lluites tribals i no passarà res. Bé, què ens han deixat? Doncs va bé recordar-ho perquè com a mínim a l'Andalus tothom té present certes coses perquè boniques ho són, com està bé, no? A veure si ho aconseguim. Bé, la mesquita de Còrdoba. La mesquita de Còrdoba que esdevindrà, de fet, la primera universitat europea molt abans que la de Bolonya. Aquí es faran classes abans que a Bolonya. Com és àrab no compta. No la comptem mai, però és la primera universitat d'Europa. La Medina Zahara, la ciutat palatina del Ramon III, l'Alcassaba de Màlaga, l'Alcassaba d'Almeria, tot són construccions poc científiques, són construccions palatines, o religioses, al Palau de l'Aljaferia a Saragossa, i a més a prop, i la Giralda, que originalment en temps almohade era aquesta, això que això és molt cristià, això no compta, molt lletja, això, l'autèntica. I, per finalment, l'Alhambra. És el monument més visitat a Espanya, és el número 1. I més a prop nostre, molt més a prop nostre de la presència musulmana per aquí, ens queda on estem ara,
Nosaltres estem, això és la Barcelona antiga, això és un pla del 1900 poc, això era la Barcelona antiga, aquí hi havia una muralla i per aquí davant de la muralla, que són les Rambles, baixava una riera. Doncs davant de la muralla, el que havia era una riera plena de sorra, i en àrab sorra és Rambla, és a dir, les Rambles. I no té cap, és una presència absoluta del seu pas més o menys per aquí. I més enllà de la Rambla, als afores, els àrabs, als afores els hi diuen Rafal, és a dir, el Raval, que és on estem ara. Val? Per tant, nosaltres no ens vam construir una mesquita, però ens van deixar unes quantes paraules, que ja també està bé. Val? Com a mínim, podem lluir-les. Quan comença tot això? Val? Ara sí, ja estem a l'Àndalus. Han arribat. Bé, doncs, per on comencem? Doncs comencem pel primer testimoni andalusí. El primer testimoni andalusí resulta que al segle XI, ja amb regnes taifes, a Toledo, el cadí Said, val? És un jutge dels que decideix qui ha d'heredar. Pues aquest jutge, patró d'astrònoms i matemàtics, decideix que la ciència ha evolucionat tant a l'Àndalus que hi farà una història de la ciència. És a dir, al segle XI hi ha un àrab que fa la història de la ciència, val? I explica la ciència fins al seu moment, per tant explica la ciència de l'Àndalus, fins al segle XI, fins a on ell està vivint. D'acord? Bé, la fa el 1068, el llibre està comprès, a l'editorial Acala, està traduït al castellà, per tant és accessible perfectament, no cal llegir-lo en àrab tampoc. I què ens diu aquest senyor? Doncs ens diu que la primera activitat científica es produeix amb l'arribada d'Abdelrahman I a les costes d'Almeria. Per què? Perquè Abdelrahman I, a l'Omeia, que ha fugit de la revolta bassi de Damasc i que s'ha escapat de Damasc, troba a faltar Damasc. I com troba a faltar Damasc, aquest home era un príncep que havia de regnar, arriba aquí, deposa els emirs aquests que hi ha per aquí, s'hi queda, es construeix la Russafa, el palau, i diu, jo enyoro Damasc. I el primer que fa és botànica. Es fa portar palmeres de tileres i a la manera de jardí botànic se les planta allà. Necessita un botànic que li planti allò i aguanti. Sistemes de rec. Els àrabs són molt coneguts pels sistemes de rec. Doncs ho van fer. I aquest senyor, a més, va tenir molta sort, perquè el seu regnat va viure un eclipsi. Un eclipsi d'aquells meravellosos, documentat a l'Àndalus i a Bagdad al mateix temps. I per tant, els astròlegs, que veien que hi havia un príncep jove, amb poder i amb moltes ganes, van començar a aparèixer tots per la cort. Val? No sabem qui eren, sabem que van arribar astròlegs. I probablement van començar a arribar alguns llibres. No sabem qui és. Ja en tens el seu besnet, Abdelrahman II. Abdelrahman II es rodeja d'astròlegs. Aquest sí. Aquest es rodeja d'astròlegs i tenim documentat que en aquest d'aquí, l'Abbas ibn Nasir, li diu, quan vagis a peregrinar a la Meca, sisplau, tu que tens criteri, compra tots els llibres d'astronomia i matemàtiques que trobis i porta-me'ls a Còrdoba. Val? Tenim la primera campanya andalusí de compra de llibres que tenim aquí. Val? És a dir, l'estat andalusí es gasta diners en cultura. Una mica al contrari del que fem ara aquí. I apareix aquest tal Abbas ibn Nasir, un senyor que no és d'aquí, però arriba aquí. Aquest senyor, com està també aquest volia, aquest senyor fabrica vidre. Fabrica vidre. I aquest senyor, el fill d'Abdelrahman II, que és Muhammad I, li regala una esfera armilar. La representació del sistema solar. O sigui, aquest senyor ja sap el que està fent. I aquest senyor construeix autòmates, les màquines com les del Tibidabo, i construeix rellotges d'aigua. I a casa seva agafa una paret enorme i es pinta el cel de negre i pinta un planetari. Més o menys fiable. I no en té prou, sinó que a l'estil d'un institut d'FP resulta que fa una escola d'autòmates. I els estudiants van allà i aprenen a construir maquinetes. Val? No se'ns ha conservat cap. Es poden reconstruir. I aquest Leonardo da Vinci d'aquesta època àrab, a més, té la seva part prosaica, és el primer home de la història que intenta volar. I no es va matar. Es va trencar tres cames i dos braços. No, però va intentar volar.
expliquen que van amb Abderramán II, allà a la muntanya, l'Abderramán li va dir no te tires, per això el rei sempre queda bé aquí, i es va tirar igual, va matar, un desastre. Bé, hi ha uns quants astròlegs, Aquests astròlegs el que fan és predir, per predir necessiten astronomia, i per tant aquí arriben Ptolomeu, arriben els llibres de Ptolomeu, que no deixa de ser astronomia geomètrica, i arriben els tractats del jugarisme, els del jugarisme d'astronomia arriben per aquí, i si van arribar els del jugarisme d'astronomia, van arribar les xifres índies també, va arribar tot ja. En aquesta època és quan arriba tot. De fet, el senyor Qadi Said diu, Muhammad I, en temps de Muhammad I, és a dir, el fill d'Abderramán II, en els dies del cinquè emir dels sobirans Banu Omeya, algunes persones van començar a estudiar ciències. Ja tenim l'escola formada. L'Àndalus està a punt per començar a formar els seus propis científics. Ja no els importarà, senzillament els formarà. Bé, després Abderramán III, ja fem un salt en el temps, Abderramán III, que és el primer califa de Còrdoba, que ens deixa de ser, dependre d'un altre país i crea la independència, i es proclama califa independent de Damasc, ja té al voltant, es rodeja de matemàtics. Aquest sí, aquest ja crea matemàtics. I de fet, només com a dada, perquè ens fem una idea, els matemàtics, que tenen aquests noms àrabs llarguíssims, hi ha els dos primers documentats, un es diu Al-Faradi i l'altre es diu Faradi, que són com els cognoms finals. I Faradi el que vol dir és repartiment successori. És la seva professió. Aquesta gent es dedicava a fer repartiments successoris. Estaven allà perquè el jutge no sabia fer-ho. Per tant, es formaven en com han de repartir l'herència. I en aquesta situació, l'Àndalus crea la primera escola pròpia de matemàtiques, que és la de Maslama. Aquest Maslama, ja estem al segle X, estem al segle X, Maslama és el gran matemàtic. Probablement es podria dir espanyol, el gran matemàtic espanyol, encara que era andalusí, neix a Madrid, però de seguida se'n va a Còrdoba, i allà cau en gràcia del califa Abderramán III i dels seus fills, Hisham. És professor del fill d'Abderramán III i té una gran fama com a astròleg. I com té tanta fama com a astròleg, tots els astròlegs de la península van cap allà a Còrdoba a prendre amb ell. Diuen que al principi anava allà a la mesquita i els explicava quatre coses, després hi van fundar una caseta, la seva, perquè recollís a tothom. I de cop i volta, aquest Maslama funda, tenim una escola. Aquest és un quadre de com va anar tot. És a dir, a l'Àndalus, tota la ciència andalusí parteix de Maslama, gairebé tota. Maslama comença ell forma a tots aquests, cadascun d'aquests forma uns altres, i cadascun dels altres forma uns altres. De manera que la ciència iniciada per Maslama aguantarà durant dos segles. Després, amb la reconquesta, s'acaba la ciència i s'acaba tot. És a dir que per això es pot parlar d'escola, perquè els que ell forma, formen a d'altres. I els forma en matemàtiques, astronomia, astrologia, medicina. Els forma una gran àmplia cosa. Bé, què diu? Perquè ara hi ha aquí el que ha dit Said, ja Maslama li és proper. Què diu d'ell? Doncs diu, va ser el primer dels matemàtics, això diu el que ha dit Said de Maslama, va ser el primer dels matemàtics de la seva època a l'Àndalus. Ja tenim el primer, i va ser més savi en la ciència dels cossos celestes i en els moviments dels estels que ningú abans que ell. Va interessar-se per l'observació dels astres, i va dedicar-se fermament a comprendre el llibre de Ptolomeu, conegut com l'Almagest. Ja no tenim dubte que el llibre de Ptolomeu està allà. Si hi havia dubtes ja no hi ha. Té un bon llibre relatiu a les unitats de la ciència dels nombres, el qual és designat i ben conegut entre nosaltres amb el nom de Mu'amalat. És a dir, un tractat d'aritmètica. Què li està passant a l'Àndalus? A l'Àndalus rep dos segles després el mateix que ha fet el jugarisme amb el De Numero Indorum, que és explicar-li a la gent les xifres nostres. I tots els grans fan el seu llibre de xifres nostres i els algoritmes per calcular. És a dir, Maslama és important perquè fa un llibre d'aritmètica i unes taules astronòmiques. És per això. Dins les obres, les més importants, la recensió del Sinjin, les taules astronòmiques del jugarisme, les agafa, els hi posa etiqueta de Còrdoba, fa un canvi de coordenades, això no és senzill.
fa un canvi, taules de sinus i cosinus que arriben via Índia, cap aquí, i de cop i volta l'obra del Huarizmi està aquí. Tradueix a dit el planisferi de Ptolomeu. El planisferi de Ptolomeu és una projecció estereogràfica del cel amb un pla. És per construir això, un astrolabi. Construir un astrolabi no és senzill. Construir un astrolabi, això és el Pol Nord. És projectar el cel aquí. Val, això és una mena de per col·locar les estrelles. Eren els parells que utilitzaven per col·locar les estrelles, per guiar-se a la nit, i cada punta d'aquestes és una estrella. Movent les reixes pot saber l'estrella on li toca estar. Doncs per construir això necessitaven el planisferi de Ptolomeu. És a dir, arriben les obres de Ptolomeu, les gregues, geometria estricta. I després, l'aritmètica. L'aritmètica, el seu llibre s'ha perdut, conservem un que diuen que és del seu deixeble Ibn al-Samh, probablement sí, però per fer-nos una idea de tots aquests llibres que van aparèixer, fem un salt en el temps, creixem 100 anys després, i ens anem al Liber Mahamelet, que ha arribat fins ara, traduït al llatí per Joan de Sevilla, i ens podem fer la idea de què hi havia en aquests llibres d'aritmètica, el gran llibre d'aritmètica de Maslama. Pues què tenia aquest senyor? Tenia el sistema de numeració posicional, la secció teòrica amb els algoritmes de les operacions, és a dir, estem endarrerits, anem endarrerits. A Andalus va endarrerit 200 anys. A Europa no ha començat. És a dir, no ha de distingir tampoc. Extracció de requadrades i l'aproximació ja, mètodes numèrics, teoria de la proporció derivada d'Euclides directament, és a dir, aquí hi ha una combinació, equacions de primer grau per les regles de falsa i doble falsa posició, les equacions de segon grau, d'acord? I problemes, evidentment, aplicats, perquè si no, això no, tu no ho vens. Si aquí no li convenç a algú que això és per a algú, no t'ho compra ningú. Val? Les vendes, contractes i companyia. Aleshores, el llibre està ple de referències a Bucamil, que és un continuador del moment del Huarizmi. I les equacions de segon grau encara s'estan fent com feia el Huarizmi, amb la geometria. Això, a l'Andalus, significa un retrocés. Portem un retrocés. Al mateix temps, al segle XI, a l'Andalus ja fa temps que no demostra per geometria les equacions de segon grau. Ja les resol. És a dir, estem en un retrocés, però si aquesta gent estem aprenent encara. Estem aprenent. Si hem d'aprendre, primer prenguem-ho bé. Pensem que quan Europa comença amb els llibres del segle XV-XVI, aquests llibres d'àlgebra, tornarà a reproduir-les d'això del Huarizmi. Val? És a dir, que bueno, pues aquest és el gran llibre que fa que Maslama sigui important. Val? Aquest és el gran llibre de matemàtiques. Maslama va predir i va encertar la fitna, que és la guerra civil al califat. Tampoc no era massa difícil predir-la, perquè es veu que estaven ja a punt de matar-se entre tots ells. Però va predir, va encertar el 1009. I va encertar el mes, també. Arriba la guerra civil a Còrdoba i apareixen els regnes taifes. Taifa el que vol dir és bàndol, cada cabdill de cada ciutat es fa el seu propi territori. I què passa? Que aquells... Maslama es mor el 1007, no arriba aquí. Doncs passa que aquells deixebles de Maslama, tots, com Còrdoba no és el lloc per viure, tots tornen a la seva ciutat natal. Però tornen formats. Abu Salt va a Dènia, Ibn al-Samh es mou cap a Sevilla, val? Tots se'n van. De fet, una gran part dels llibres de la biblioteca se'n van cap a Saragossa. I de cop i volta tenim que cadascun dels petits reis aquests que s'han format per totes aquestes parts, tots ells tenen un matemàtic reial. De tenir-ne un per tot el califat, tenim un munt disseminats per tot arreu. I què fan tots ells? Convencen el rei de torn que el millor que pot fer és crear una escola per formar-ne d'altres. Val? Per tant, el que hauria de ser dolent és molt bo per la ciència, perquè de tenir una única escola tenim una Toledo, una Saragossa, una València, una Còrdoba, una altra Sevilla, tenim un munt d'escoles i tenim els deixebles de Maslama formant altres deixebles. I tots ells volem calcular la Quibla, que és la direcció de la Meca, tots ells volem calcular les hores del resar, tots ells llegint Euclides, doncs cadascun d'ells farà un avançament. A més, amb la gran sort per ells,
que aquest primer mapa inicial acaba sent un mapa de 3 o 4 taifes grans, Badajoz, tal, i són 4 o 5 regnes molt importants amb 4 o 5 matemàtics molt importants. El primer de tots ells, a Saragossa. A Saragossa, primer governen els tujibís i després els judís, i resulta que el matemàtic, possiblement com a matemàtic de matemàtiques, no matemàtic d'astronomia, més important que té l'Àndalus, és una cosa que no sol passar, i molt menys a Espanya. La persona més llesta del moment és un rei, el Mutamán. Val, aquest senyor resulta que és un prodigi dels nombres. Val? I tan prodigi és, i tan lector és, que escriu un llibre, que és el Kitab al-Istikmal, que li diu Llibre del Perfeccionament. És una obra enciclopèdica, amb totes les matemàtiques que una persona ha de saber per ser un bon matemàtic, a l'Àndalus. És a dir, és un document històric, perquè recull els elements d'Euclides, les còniques d'Apoloni, un treball d'Arquimedes, les esfèriques de Menelau, de Teodosi, tot això està a Espanya, bueno, Espanya, Saragossa. L'Almagès de Ptolomeu, llavors, els àrabs, tot l'àrab important, en Thabit in Curra, els nombres amics arriben per aquí, per Saragossa. La quadratura de la paràbola d'Ibrahim ibn Sinan, que és gairebé la d'Arquimedes, amb uns petits detalls que la fan diferent. Les obres dels germans Banu Musa, que no es conserven els originals ni a Bagdad, arriben aquí. I, per suposat, les obres d'Ibn al-Haytham. Val? És un llibre virtuós, perquè ell té clar que el que està fent és transmetre. És una obra didàctica, enciclopèdica i didàctica. I és, tothom, i els que hi ha allà, diuen que ell va participar en la redacció. Val? És a dir, sabia el que es feia. I el primer que va fer, com a bon científic que era, va ser classificar les matemàtiques. Aquest senyor va classificar-les. Va dir, això no pot ser. I va fer un primer gènere, que seria la matemàtica més teòrica, i un segon gènere, que seria la matemàtica aplicada. I després quedaran espècies. La primera espècie seria una aritmètica, els nombres indis, com a suma, resta, i després vindria tota la geometria. Val? Tenim Euclides, fa una anàlisi de l'àrea del cercle, que és la mateixa que van fer els germans Banu Musa al segle VIII, i després la teoria de la proporció, el problema d'Apoloni, és a dir, calcular circunferències tangents a un punt i dues circunferències, és a dir, comença així, i després se'n va a l'espai, plans a l'espai, rectes, trigonometria esfèrica, les còniques. Val? És a dir, és un tractat completíssim. Llastimosament, per la nostra ciència, que són les matemàtiques, l'any 1081 va haver de succeir en el tro el seu pare. I l'any 81, ell, que era un activista cultural, va esdevenir rei. I ja sabem que els assumptes d'estat no et permeten acabar el llibre. Val? Has d'estar pendent dels teus fills, que no els imputin, i coses d'aquestes. Per tant, la part astronòmica, la part bona, no la va escriure, perquè aquí hagués aplicat tot això. I va quedar incomplert. Aquest llibre, al segle XIII, el llegia un astrònom magrebí que treballava a Maraga, al nord de l'Iran, tenia aquest llibre per fer totes les aplicacions matemàtiques. És a dir, va creuar. Val? I només com a cosa com famosa, tampoc és que sigui més important que d'altres, en aquest llibre ens trobem el teorema de Seba. En Seba el va descobrir independentment a l'any 1678, pues, s'hauria de dir teorema del Mutamán Seba, que de lleig, però s'hauria de dir així, perquè va ser descobert per ell abans. Bé, és una anècdota, però i més teoremes que no tenen nom, però que són originals d'ell. És a dir, no és només una recopilació, sinó que té una part original. D'acord? I evidentment resol la duplicació del cub per mitges proporcionals, i això és el que realment el fa famós cap a l'Orient. Després de dir això ja no són comparables, la resta no són gens comparables. Ara ja no podem dir res. València apareix un. Ibn Said,
Insaïd no es pot comparar, és important, però no és tan important, matemàticament. Ens fa un tractat de repartiment successoris, obsessionats, la ciència dels Faraid. Estudia les còniques, això ens és important, perquè vol dir que a València, independentment, es treballen les còniques, mal càlcul de mitjanes proporcionals, traduccions a l'angle, els problemes geomètrics habituals en el món grec àrab, barra àrab. I una pista, una carta fa un petit d'això sobre les sumes de sèries, és a dir, i nombres figurats, és a dir, Nicòmac també ha arribat a l'Andrus. I a Jaén està Immuat, i aquest Immuat és un gran astrònom, però matemàticament ens importa aquest tractat, el llibre de les incògnites dels arts de l'esfera, perquè és... A mi és que això em fa por, És el primer... Bueno, és igual. És el primer llibre on apareixen les matemàtiques com només matemàtiques. Fins al moment, si un volia saber matemàtiques, es comprava un llibre d'astronomia i per allà dins es trobava. O un de repartiments successoris. Però Immuat fa un llibre de matemàtiques. És a dir, per primera vegada, això... A la història... Per primera vegada a la història, algú, quan fa trigonometria esfèrica, no diu, a la història, només abans ho havia fet algú al Guafa, només un, és el segon, no diu, això és un arc de la bòveda celeste. Tinc una esfera, és a dir, matemàticament és, sigui una esfera de radi R, i tenim uns arcs dibuixats, i comença a fer teoremes. Val? És el primer que et separa els arcs de l'esfera del cel. És un tractat de geometria pura i dura. Val? Per això mereix un respecte. Bé, ja estic... com ja va ser l'hora, ja m'han dit 40 minuts i ja va sent. El gran matemàtic del moment està Toledo, no és matemàtic, és un astrònom, és himne als Arcalo, a Zarquiel. Val? No, el passem així com ràpid, perquè no, és el gran matemàtic, però no és, com no és ben bé matemàtic no ho podem dir. Val? Diguem que aquest és molt bo, aquest és el que treballa amb el Cadí Said, el que escriu la història de la ciència, aquest el Cadí Said l'agafa de becari i l'acaba fent catedràtic. És a dir, aquest no deixa de ser el ningúndim que acaba d'arribar i el propi Cadí Said diu que és el matemàtic més brillant que ha vist mai. I per tant, tot el que faci a Zarquiel ho signarà el Cadí Said, perquè per això és qui s'encarrega, és el món va així, però ho fa l'altre. I aquest senyor, l'Atlada Zarquiel, és el primer que se n'adona de certes coses a l'espai i es munta uns models geomètrics 3D per explicar tots els moviments del cel. Això no ho havia fet ningú. És a dir, i la geometria, és geometria al servei de l'astronomia, i aquesta geometria és inèdita. Va encertar mitges, però déu-n'hi-do. I si no en tenia prou amb un, diu, bueno, si no en tens prou, doncs mira, un altre, i també t'ho explico. I si no tens prou amb el segon, doncs t'ho explico amb el tercer model. I són models de l'espai que funcionen i que fan que, amb aquest model tu calcules unes dades i dius, i demà el sol a les 3:25 ha d'estar allà, i resulta que està allà, per tant, encerta, ja està. Mou els models ptolemais, fa geometria allà dins, i és... s'inventa un aparell que és la cefea, que és això, que no es veu, però, bueno, aquí es veu potser millor aquí, és una projecció real del cel un altre cop, però canvia el pla de projecció per poder fer els càlculs, és a dir, és un constructor d'aparells, es construeix aparells per una raó, i recollit del tractat Alfonsí, de la làmina dels set planetes, per reproduir cada planeta on està, aquest senyor diu, i per què necessitem tenir models pels set planetes? I si creem un instrument que ens ho mesuri tota la vegada? Això ja ha fet un deixeble de Maslama ja, però ell ho perfecciona, i ho trobem recollit a, sobretot al Fons 10. El Fons 10, tot el que va fer el Fons 10 és copiat dels àrabs, no va fer gaire bé astronòmicament parlant. I llavors cada arc és una òrbita planetària. Quin és el gran mèrit del Cadí Said? Donar-se en compte que Mercuri
que Mercuri no segueix les normes. Bueno, com es van donar compte després. I ell com ho arregla? Doncs dient que hi havia un sistema de picicles i diferents, que l'òrbita per la qual Mercuri s'ha de moure és, i és castellà antic, et serà el cerco del levador, figura de talladura menguada de les talladures que tiene la figura pinonata. La figura pinonata és un con, la talladura és un tall i la talladura menguada és un tall oblic. És a dir, és el primer que col·loca una elipse en el cel. És el primer que se n'adona que el cercle no funciona. S'ha de posar una elipse i més o menys ho aconsegueixes. Val? Bueno, aquesta única visió la tindrà després Kepler al 1609. Val? Passa que ell ho farà, Kepler ho farà bé, ell ho fa mitges. Es queda aquí, només Mercuri, l'altre ja funciona. Val? És a dir, és un gran matemàtic, però una matemàtica aplicada. I bueno, fa unes taules astronòmiques com tots els matemàtics. I bueno, aquí és igual, van ser les taules d'ell molt, molt, molt importants, perquè si un llegeix els contes de Canterbury i de Chaucer, estan nomenades allà. Val? Diu, al final va trobar el moment correcte per l'execució de la seva maleïda i diabòlica conjura. Va treure les seves taules toledanes d'astronomia acabades de corregir i tot el que necessitava. I ara comença això. Val? I ara qui vulgui saber com acaba, si el mata o no, que s'ho llegeixi. Bé, què hi ha després de les taifes? Doncs comença el desert. Les taifes, la reconquesta va apretant, aquests reis no poden mantenir-se, criden els almoràbits, els almoràbits no, tampoc s'hi poden fer-ho, criden els almohades, tampoc, i s'acaba ja la història. Val, aquests dos imperis, l'únic que passarà, aquí tindrem, és que hi ha quatre o cinc personatges, tots ells, a més, ja no hi ha Saragossa, ja no està Toledo, Toledo cau al 1085, ja no hi ha València, tots estan al sud, i tots que fan se'n van cap al nord d'Àfrica, que ja no queda ni un. Tots neixen per Sevilla, per aquí, i se'n van. Val? I si havia algun nascut a fora i estava estudiant a Sevilla, tots marxen, tots se'n van. Val? No és ben bé un al-Àndalus, però són on van néixer a Sevilla, per exemple, aquest Yasamín no és sevillà, però va ser professor a Sevilla. D'acord? I aquest Yasamín té quatre obres algebraiques on explica la resolució dels problemes, on explica la resolució de l'equació de segon grau sense geometria. Val? Ara la traducció és molt dolenta, perquè clar, l'he fet molt dolenta. Val? Però fa el que fa el Juarismi, ell ho fa com un poema a l'estil de Cardano i Tartaglia al segle XVI, igual. Ell fa un poema recordatori, això en àrab rima. Val? Això, qui no s'ho cregui, doncs s'aprèn àrab i s'ho llegeix. Val? Jo no en sé, m'ho han dit. Doncs les explica i hi ha un moment. Diu les tres simples, això recordo una mica els tractats europeus després, val? I després diu, s'ha de tenir en compte que Déu et guiï sempre, que el nombre d'estar aïllat a la primera equació composta, i apareix la equació segon grau, i aleshores et diu la fórmula. Ja no cal la geometria, aquest ja pren el quadrat de la meitat de les coses i amb cura suma els nombres, es treu el quadrat del resultat, resta la meitat, tal, tal, tal. Ara ja està sumat, és menys B, més menys R al quadrat, B al quadrat, menys R al quadrat. Ja ho hem fet. Val? I aquí venen les altres. Té 55 versos, no és senzill. Bé, no és senzill, però és llarg. És molt llarg. I els altres poemes són iguals. Ja em fa por això. Bé, val? Aquest Al-Qurashi, per exemple, és nascut a Sevilla. Mirem la data, mirem la data. Això és com molt... És una mica por... poètic. Va morir el 1184 i quan arriba el merder se'n va i va petar a Vejaia i és professor d'àlgebra i repartiments successoris a Vejaia. Aquest senyor era gran l'any 1184 perquè per vols de l'any 1180 qui hi havia a Vejaia? Un nen molt petit al qual li deien Fibonacci. Val? Bé, podríem pensar per què no. Ell sempre parla que va tenir un professor que li va ensenyar, doncs coincideix. Coincideixen en l'època. Coincideixen en l'època al mateix lloc. D'acord? I bé, tots escriuen tractats d'àlgebra. Bé, l'Abu Bakr al-Hasar, també nascut a Sevilla, i aquí, per exemple, el llibre de la demostració i la memorització,
és el primer lloc on apareix la notació a l'Àndalus, la nostra de fraccions, una barra per separar el numerador del denominador. És el primer lloc de l'Àndalus que apareix, d'acord? Independent, no l'ha llegit el lloc teòricament, i després immunim, que és l'últim que ens recull tot el que han fet els altres, però aquest ja està, neix a Dènia, però se'n va ràpid cap a Marràqueix. És a dir, aquest és poc andalusí, aquest el forma la iaia. I un altre dels grans és aquest Jabir Ibn Aflah, que en trigonometria esfèrica ens ha deixat el teorema de Jaber, de Jabir, que, corregint l'Almagest, ens deixa un aparell astronòmic que és molt matemàtic, és un estudi matemàtic, que és aquest, el Torquetum, el que es troba amb el quadre aquest d'aquí, que si un va a la National Gallery ha d'anar a veure això, no pel Torquetum, sinó pel quadre, evidentment, de la Hans Holbein, i que després Petrus Appianus faria el seu tractat de com construir-lo. És a dir, ve d'un origen àrab de criticar l'Almagest, és a dir, l'Almagest necessita quatre aparells per fer uns càlculs i ell l'inventa un. És tot molt matemàtic, és un aparell movible, no sé com s'ho vaig a dir-li matemàtica això, seria una mica enginyeria, però és matemàtica. Per acabar, i el tens clavat, per acabar només, la comparació, una mica de... per veure com va de tot. Això és un resum molt ràpid, me l'ha explicat, no la tens d'explicar res, quan no explica tot no explica mai res. A Bagdad es crea la Casa de la Saviesa i de cop i volta apareixen un reguitzell de matemàtics, tots associats a un lloc on algú posa diners perquè hi hagi tota aquesta gent treballant, perquè la gent no viu de l'aire. Una mica, però també hem de comparar el que significa un imperi àrab amb Andalusia. És que clar, ara hem d'agafar la proporció i d'aquests ens toquen aquests només, perquè és molt més petit. Som un país molt petitó. Aquí no hi ha res. Arriba el califat, arriba un, arriba l'escola i comença a passar el mateix que aquí. Aquí hi ha un decliu. I aquí, això és injust, aquí hi ha més, perquè és molt patriòtic posar més aquí. He posat l'Albergia i tot, que és d'aquí. Però, en realitat, hi ha un decliu, i aquí, al segle, quan arriba la invasió mongol, que és quan ja s'acaba, quan els àrabs ja estan aquí asfixiats, ja no hi ha científics àrabs aquí, arriba l'Observatori de Màlaga, i de cop i volta torna a haver un reguitzell de gent. Van desapareixent, arriba l'invasió timúrida, torna a haver. Nosaltres, aquí, amb la Reconquesta, cada cop el forat és més gran i afortunadament, ens podem passar aquí. Llavors aquí, a partir del segle XV, comencen de veritat els matemàtics a treballar. Llavors aquí, això és un decliu, aquí hi haurà un últim intent a Istanbul, però ja no fructifica. Només com a dada, aquest, el Calassadi, que és potser l'últim, aquest és un que està a Baza, abans de la caiguda de la Granada Nazarí, allà es queda, aquest no marxa, i aquest s'inventa l'àlgebra simbòlica en àrab. Se l'inventa. És a dir, a la X li diu, si nosaltres algú li va dir CO de cosa, ell li va dir la lletra X de Xei. És a dir, li va utilitzar la lletra per referir-se a la X. Però clar, és que va caure Granada ja. Aquí es va acabar, aquí s'acaba l'aventura, s'acaba aquí. Possiblement podien haver seguit, però és una anècdota històrica. L'àlgebra simbòlica àrab és una anècdota històrica aquí, i aquí, també, per aquí tampoc hi ha res. Hi ha uns quants més, però no són importants. Els importants ara ens passem aquí, però torna a començar, la història torna a començar. Publicació dels elements, apareix l'aritmètica de Sant Climent o l'aritmètica de Treviso, que són aquests llibres que t'ensenyen a treballar. El tripartí, la suma, es tradueixen les taules del jugarisme, l'àlgebra aquí, traduïda aquí, és a dir, aquí comença un altre cop el procés i sembla que hem tingut el nostre moment i pel que sembla ara tornem a estar en un moment d'aquests, que ningú vol que això fructifiqui més.
Això, això, i jo ja estaria.